L'agrupació esportiva Cornellà lidera hores d'ara el grup 27 de quarta catalana. Els de Francesc Aiats, encara invictes, van superar aquest cap de setmana passat la penya esportiva Montagut en un partit que no va ser tan fàcil com podria indicar el 4-1 final. Per segona setmana consecutiva, els verds els tocava jugar al municipal de Cornellà i davant tenien com a rival un conjunt sempre incòmode i molt lluitador. Després d'un primer triomf vacamós l'octubre passat, que no comptabilitza perquè els del Pla de l'Estany s'han retirat, el Montagut enllaçava dos empats des de la represa de la competició i tots dos a casa. Era, per tant, el seu primer desplaçament i la veritat és que va obligar els cornellencs a oferir la seva millor versió i a treballar de valent per sumar els 3 punts. De fet, la primera part va ser equilibrada i fins i tot els vermell i negres es van avançar amb una Diana de Serrat al minut 25. El gol va esperonar l'agrupació esportiva Cornellà, que afortunadament per als seus interessos va empatar relativament ràpid. Anuar va ser l'autor de l'1-1 als 30 minuts i malgrat que els locals van buscar el segon, es va arribar al descans amb taules al marcador. El guió de l'enfrontament va canviar radicalment a la represa amb una sortida fulgurant dels de Francesc Aiats, que van sentenciar el duel en només un quart d'hora. 2 gols més d'Anuar als minuts 48 i 55 i un d'Arbussà al minut 61 van situar el 4-1 al marcador. El Montagut va ser incapaç de reaccionar i el Cornellà va acabar imposant-se còmodament. Com dèiem, l'agrupació esportiva Cornellà encapçala la classificació amb 10 punts, seguit de les Preses B amb 9 punts i del Castellfollit, que amb un partit més arriba als 8 punts. La quarta posició és per al Serinyà, que té 7 punts, però que ha disputat un encontre menys. Precisament els blau i negres seran els únics que jugaran aquest cap de setmana i ho faran a casa rebent el Joventut Sant Pere Màrtir. El Cornellà descansarà, ja que li tocava veure's les cares amb un dels equips retirats.